hem de dir que Catalunya té un potencial problema en el tràfic de mercaderies. Exportem moltíssims productes a molts altres països en camió, ja siguin automòbils, ja siguin productes químics, de tota mena, i més tard o més d'hora la Unió Europea penalitzarà amb impostos mediambientals la contaminació que fan els camions. Per tant, és una necessitat passar tant tràfic com puguem del camió al tren, no? I en aquest sentit, fa dècades que la Generalitat de Catalunya i que també doncs, des de les universitats hem anat demanant el corredor mediterrani. Aquest any 2011 farà 10 anys de la proposta de la Comissió Europea per la qual diguem-ne s'imposava a l'Estat espanyol el traçat del corredor mediterrani que unia els principals ports catalans i valencians amb els mercats europeus. I per tant, doncs, bé, doncs encara va tard l'execució d'aquest tren, però esperem que acabi arribant.